Atenent a un cel de cotó fluix, acaba de fa un instant la becaineta. Em mira riallera la companya, ben atenta a l'entrecuix, mentre em diu amb to picant. T'inspira ma roba estesa? No em llencis la canya, amiga, davant de la xiqueta. Què no fa de bon pescador parlar del peix de roca davant de la roba estesa? Mid sorda, pobra, ens mira la Marieta amb cara de pensador. I a mullets de nena bona, diu... Aquí no veig la canya estesa.